On es forma com a jugador Jordi Alsina? Doncs vaig començar a jugar a les categories inferiors del Palafrugell de ben petit i he jugat sempre allà fins que vaig sortir de juvenil, que vaig pujar al primer equip també i he estat diversos anys fins que fa 3 anys vaig sortir i vaig anar a un altre club. Per quins equips passes com a jugador abans d'arribar al Guíxols? Doncs abans d'arribar al Guíxols, com he dit, vaig estar a Palafrugell, vaig tenir la sort de pujar al primer equip, ja sortint de juvenil, i si no m'equivoco vaig estar 5 anys jugant a Palafrugell. D'entre aquests 5 anys, un va ser sabàtic perquè em vaig anar a estudiar fora, vaig deixar futbol, i després d'aquests 5 anys a Palafrugell, doncs, si no m'equivoco, la temporada 2012-2013 vaig fitxar a mitja temporada pel Calonja. Vaig fitxar pel Calonja, que en aquell moment estava a tercera regional, i vam aconseguir pujar a l'equip, vam fer una bona temporada, i l'any següent em va trucar en Ramon i vaig decidir venir cap al Guíxols. Quin és el millor record que se't passa pel cap com eres enrere? Doncs, afortunadament, en el meu cas, els bons records predominen per sobre dels dolents i intento també que se'm gravin més els bons records que no pas els mals moments, però per exemple, quan vaig tenir l'oportunitat de jugar al Ministadi o al camp del Sabadell, camps emblemàtics i de molt prestigi catalans. Deus haver compartit vestuari amb infinitat de jugadors. Quin t'ha marcat més i per què? Aquesta pregunta és una mica complicada perquè hauria de fer molta memòria. He tingut molts companys de vestuari, per sort he pogut fer moltes amistats bones, però tampoc te sabria dir un jugador amb el que em quedaria i que m'hagués marcat com a jugador. De totes maneres, si val també respondre així, jo sempre he tingut un ídol que, tot i ser del Barça, jugava al Madrid, que era Fernando Hierro. Vas arribar la temporada passada, però vas actuar de lateral a l'esquerra més que de central. Tenies ganes de reivindicar-te aquesta temporada? Més que reivindicar-me, tenia ganes de fer un bon paper personalment perquè l'any passat, per desgràcia, vaig tenir, no sé si 2 o 3 lesions de bastant llarga durada i no em van permetre en cap moment estar disponible al 100%. Quan vaig actuar sí que és veritat que vaig de jugar a la posició de lateral esquerra, que tampoc t'enganyaré, és una posició que ja havia jugat, però no és la que m'hi sento més còmode. I aquest any, per sort, estic jugant a la meva posició natural, diguéssim, que és la de central. En 26 partits només t'has perdut 46 minuts. Com t'estàs trobant aquesta temporada? Bé, és el que t'explicava ara, tinc la sort que les lesions m'estan respectant i toquem fusta, que de moment estic disputant gairebé tots els minuts de la Lliga i tot i que he passat per un parell o 3 de mesos amb unes molèsties al genoll força intenses, però sembla que se m'està passant i a tope per afrontar el que queda de temporada. Fins a dia d'avui ets el segon màxim golejador de l'equip. És la teva millor temporada en quant a gols? Doncs diria que sí. Si no m'equivoco, en porto 8, segons la federació, no sé què m'ho va comentar l'altre dia, i diria que en una temporada a la Palafrugell vaig fer 7 o 8 també, i l'any que vaig estar amb el Calonja em sembla que també vaig arribar als 7, per tant jo crec que és rècord personal. Encara tens temps d'ampliar. I encara espero ampliar-lo, sí. Com un central es troba entre els màxims golejadors de la categoria? No ho sé, sincerament no ho sé. A veure, suposo que s'han de donar diversos factors. En altres temporades sí que és veritat que havia marcat molts de gols d'estratègia, pilota aturada, ja sigui corners, faltes laterals, i aquest any potser estic marcant més així pujades esporàdiques que faig a l'atac o algun xut llunyà o més que llunyà i també tot s'ha de dir amb la col·laboració d'alguns porters que també compta. Normalment comparteixes defensa amb 2 jugadors acabats de sortir de juvenils, com Marc Sala i Enrique. Quin paper has tingut en el complicat salt de categoria? Paper, cap. Jo simplement el que intento és que quan estem al camp transmetre'ls la meva tranquil·litat, serenitat i intentar que es col·loquin el millor possible i que s'adaptin el més ràpid a la categoria. La major part del mèrit el tenen ells, perquè tenen
predisposició immensa a millorar i bueno, ja s'està veient que el rendiment que estan donant tant un com l'altre jo crec que no s'esperava. Com els definiries? A veure, són dos perfils de jugadors, al meu entendre, bastant diferents. En Marc Sala és un central, un marcador pur, destaca per la seva contundència, la seva agressivitat i, per què no dir-ho, jo crec que és el defensa que millor va de cap de tota la categoria. I en Ricard m'ha sorprès molt a mi, sobretot per la seva tranquil·litat i perquè tàcticament és un déu, quasi no li has d'explicar res. O sigui, és un jugador que al moment, amb 2 o 3 coses que li vaig dir, va entendre perfectament com s'havia de situar, el que havia de fer i molt bé, la veritat és que molt bé tots dos. Això sí, són perfils de jugadors diferents. Tot i que tant en Ricard pot jugar de central com en Marc Sala pot jugar també de lateral, en el cas que fos necessari. L'última jornada es van queixar una derrota dura contra l'Ara. Ara que ja ha passat una setmana, quina lectura en fas del partit? Bueno, la lectura del partit, clar, evidentment positiva no pot ser perquè ens van deixar escapar els 3 punts, però jo crec que després de la primera part que vam fer, ens vam passar per sobre totalment, jo crec, a la segona part vam saber reconduir una mica la situació i tot i que sempre anàvem per darrere del marcador, doncs jo crec que vam ser bastant superiors i fins i tot vam tenir ocasions clares per guanyar el partit. El que va passar, jo crec, és un derbi i en un derbi doncs passa el que passa, la classificació deixa d'existir, els equips s'equilibren i jo crec que ells anaven amb més ganes que mai de guanyar-nos. Com van queixar el vestidor aquesta derrota? Bueno, a veure, la veritat que no gaire bé perquè a sobre els rivals directes nostres crec que cap va punxar, tots van guanyar, uns se'ns acosten, els altres es distancien i no pel fet que fos l'Aro, sinó pel fet de deixar-te 3 punts molt i molt importants en aquestes altures de temporada, doncs l'equip no van queixar gaire bé la derrota. De totes maneres, jo crec que l'equip ha passat pàgina i hem d'intentar pensar ja en el següent partit i clar, potser el fet de no haver jugat aquesta setmana passada a tots ens ha fotut una mica perquè si haguéssim tingut un altre partit ja ens haguéssim enfocat més i ara hem estat 2 setmanes com pensant ostres, com que fins que no juguem un altre partit la derrota no s'acaba d'oblidar del tot. Pot afectar la confiança per als segons partits? No, jo crec que no i no pot ni ha d'afectar perquè em sembla que queden 6-7 partits per acabar la temporada, o 8 com a molt, 8, i hem de mirar endavant, hem estat fent un treball durant tot l'any per estar allà dalt, jo crec que qualsevol hagués firmat la posició en què estem en aquesta alçada de temporada i ara no podem tirar-ho tot per la borda, hem de seguir endavant i a donar-ho tot a Can Gibert. Parlant de Can Gibert, és un aspirant a les primeres posicions i una afició que apretarà moltíssim. Partit molt complicat? Sí, partit complicat, però suposo que com tots els que queden fins ara, perquè cada partit ens enfrontarem amb rivals que ja sigui per la part alta o per la part baixa, tot està molt ajustat i cadascú lluita per aconseguir els seus objectius. Per tant, no crec que sigui ni més ni menys complicat que qualsevol dels altres partits que ens queden. Ara bé, tenen la fama aquesta de tenir una afició, una afició que porta l'equip en volant, els acompanya molt, els ajuda i haurem de lluitar en contra d'això però jo crec que el que et deia, o sigui, serà igual de difícil que els altres partits que ens queden. Aquí la primera volta els van superar amb molta claredat, un partit molt complet. Creus que l'ambient pot influir en el joc o...? No, l'ambient no ha d'influir perquè jo crec que ja som un equip que hi ha diversos jugadors veteranos i ja estem acostumats també a enfrontar-nos en aquest tipus de situacions. Sí que potser ens trobarem en un ambient hostil, però el dia de la Badesegui també va ser 3 quarts del mateix i van tirar el partit endavant des del primer minut de joc.
l'ambient no hauria d'influir en el resultat final. Sí que dius que vam guanyar molt fàcilment la primera volta i no ho recordo bé del tot, però pel que sé és un equip molt complicat de guanyar i sobretot en el seu camp. Sobretot en el seu camp perquè són un bloc força conjuntat, que porten diverses temporades junts i no serà fàcil, no serà fàcil. Ara bé, també et diré una cosa, la pressió és per ells, perquè si no guanyen, quasi com aquell que diu, es despedeixen de la lluita per estar dalt. En canvi, nosaltres, en el cas esporàdic que no guanyéssim, doncs seguiríem estant allà. Havent recuperat la desena i el campió en els seus partits, les posicions s'han apretat més. Quina recta final de temporada ens espera? Doncs una recta final molt complicada, molt complicada. Tots els equips tenen uns objectius, cap partit serà fàcil perquè a aquestes altures de temporada els equips estan més que fets ja i tothom vol guanyar i deixar d'escapar els menys punts possibles. Ara bé, jo fa temps que dic que per molt que sí que hi va haver una època de la temporada que potser estàvem un o dos equips una mica més distanciats de la resta, jo vaig dir que això al final estaria ajustadíssim i hi hauria més de dos equips a la lluita i no em vaig equivocar perquè crec que som 4 o 5 equips que estem allà i que tenim tots opcions a optar tant a la primera com a la segona plaça i ells també tenen partits complicats. De la mateixa manera que nosaltres tenim que anar a camps molt difícils i aquí venen molts bons equips també, doncs els altres equips també els hi costarà i hauran de suar molt per guanyar els seus partits. Creus que el Guixos pot aguantar el ritme dels de dalt? Sí, i tant. Estem preparats per aguantar el ritme. I de tots els equips, ara ja els hem vist tots, quin és el que t'ha sorprès més i per què? Doncs la veritat no ho sé perquè soc entre cometes nou en aquesta categoria, vaig jugar-hi un any al qual també vaig poder gaudir de la promoció d'ascens amb el Palafrugell, però clar, sorprendre, jo sabia ja des de bon començament que la Badesenc i el Camprodon, per exemple, eren molt i molt bons equips, no per aquest mateix fet no m'han sorprès, perquè són equips que ja porten anys en aquesta categoria, els mateixos jugadors jugant junts i sempre acaben a les posicions davanteres. Potser per venir d'una categoria inferior, doncs el que m'ha sorprès molt gratament és l'Aro. És l'Aro que ha aconseguit un bloc molt conjuntat i és l'altre dia que ens van posar seriosos problemes. Tenen jugadors de molta qualitat i jo crec que assoliran la salvació. I ara una pregunta que tothom es fa, per acabar, digue'ns la veritat, el gol que va donar la Volta a Catalunya és intencionat o va ser sort? Va ser mig-mig, és a dir, la gent, jo he estat mirant una mica les xarxes socials perquè hi ha hagut una mica de controvèrsia entre els que deien que era un xurro, que aquest tio no pot seguir jugant a futbol perquè això és el més lleig del futbol, i la gent que deia és un golaç, hauria de donar la volta al món, si el fes Messi estaria nominat a millors gols de l'any. A veure, ni una cosa ni l'altra. Jo en aquell moment no volia despejar la pilota, sinó que volia enviar-la el més lluny possible perquè la situació del partit m'ho va demanar. Jo en aquell moment volia xutar i vaig xutar, que anava a porteria, no anava a porteria. La pilota anava a l'aire. És impossible des d'aquella distància, amb la qualitat que jo tinc, poder apuntar a la porteria i que vagi dins. Doncs després, mira, vam tenir la sort que va entrar i vam poder veure un dels gols de la temporada. La persona que et va sentar aquí va ser Gerard Garrido, explica'ns una mica. Doncs amb en Gerard Garrido ja vam ser companys passat aquí a Sant Feliu i des del primer dia hem tingut una amistat que va més enllà del que és futbol, perquè potser pel fet que anem i tornem al mateix cotxe junts, doncs ja des del primer moment ens vam venir molt bé i la nostra amistat ja va més enllà del que són els terrenys de joc. Me l'aprecio molt i espero que la seva producció tampoc es vegi tallada aquí i pugui arribar a jugar on ell vol perquè per el que tinc entès la seva vida és el futbol. I ara ja sí que acabem, nomina el pròxim que vols que se senti aquí amb nosaltres? Doncs després de pensar una mica durant l'entrevista crec que nominarem en Musa perquè és un tio que sempre parla, és molt obert i tindrà ganes de contestar-vos a unes preguntetes. Doncs moltes gràcies per venir i Musa, t'esperem aquí. A vosaltres.